Doncs el 2010 esclata el que per molts era un silenci a crits, que a la ciutat de Barcelona doncs, no hi havia un contracte de gestió entre l'Ajuntament i l'empresa subministradora, en aquest cas Agbar. Doncs avui hem fet una roda de premsa perquè presentem un informe de Fiscalia Anticorrupció amb indicis de presumptes delictes a l'Ajuntament de Barcelona, a l'àrea metropolitana i l'empresa Agbar en la gestió del servei de l'aigua. Tot es basa en una sentència judicial que evidencia que ens trobem en una falta de contracte a la prestació del servei i, per tant, amb una indefensió total del ciutadà. El contracte d'aigües de Barcelona deu ser el contracte més important de la ciutat, o el servei més important, o el segon servei més important de la ciutat de Barcelona, i que dirigents de diferents partits diguin que no en saben res, sembla realment sospitós, no? Nosaltres portem 2 anys demanant que es faciliti aquest contracte i no hem tingut resposta. Se'ns han parlat amb evasives, no ens han donat documentació, fet que per nosaltres, en comptes d'aclarir què estava passant amb un servei tan essencial, doncs feia enfosquir la realitat. I aquest juliol ens vam trobar que escapada cap endavant, l'àrea metropolitana pretenia crear una nova empresa mixta, en aquest cas fusionant amb sanejament, que ha sigut un procés també totalment improcedent. Ha tingut 7 contenciosos damunt la taula i inclús la Generalitat li ha posat un contenciós administratiu demanant suspensions cautelars que ha immobilitzat totalment el procés. Fer donar una cosa tan important sense fer un concurs, sense generar competència, amb costos que a més tenim que pagar, com ja s'ha explicat, és al contrari del que normalment s'ha justificat com el mecanisme neoliberal de l'eficiència. Llavors aquí sona molt més a que hi ha una col·lusió d'interessos molt forta entre Aigües de Barcelona o Grup Agbar i el poder polític de la ciutat i no pas una voluntat de fer eficient aquesta història, no? Ens trobem davant d'un procediment totalment incoherent i il·lògic que, des del nostre punt de vista, no respon a l'interès del ciutadà per tal d'aquestes 2 administracions, l'Ajuntament i l'àrea metropolitana, i d'alguna manera instem al fiscal que investigui i que depuri responsabilitats, perquè al final aquí els perjudicats som els ciutadans, no sabem què estem pagant, se'ns incorporen costos desmesurats, se'ns demanen pagar amortitzacions de centenars de milions d'euros i avui en dia la situació ja és prou complicada per moltes famílies com perquè hem de fer front a aquesta realitat o a aquestes pujades que no són ètiques ni justes en el servei de l'aigua. Està clar que fer negoci amb l'aigua, les multinacionals el que volen és vendre més aigua. No tindran uns criteris sostenibles ni socials ni ambientals i segurament poden afavorir interessos privats i deixar sense aigua als ciutadans. També iniciem a partir d'avui una recollida de firmes en suport, perquè això no és una cosa que s'acabi simplement entregant un informe a Fiscalia, és una cosa que hem d'aconseguir generar un moviment ciutadà i una reivindicació ciutadana i creiem que ens cal aquesta mobilització, ser una campanya, no l'anomenem d'obediència civil, per tal d'alguna manera fer el que la sentència d'aquest jutge ens va dir. Ens va parlar que la tarifa era il·legal i que la gestió del barri era il·legítima. Per tant, ens va parlar que avui en dia el que hauríem de tenir aquí és un servei públic de l'aigua municipal i això és el que nosaltres treballarem per aconseguir.